El Parc de les Tres Ximeneies de Barcelona va ser l'escenari triat per FADA i per la 28 per presentar un nou projecte que pretén fer reflexionar sobre la violència a la qual són sotmesos milions d'animals diàriament. Trossejant la realitat és un projecte multimèdia que inclourà un documental interactiu en què es mostrarà la falta d'empatia amb el patiment aliè. Això és un projecte multimèdia en el que hi ha una pàgina web, hi ha bueno, performance com el que teniu aquí, hi haurà diferents actes de diferent mena. Es diu Trossejant la realitat una mica perquè el que pensa és la necessitat de reflexionar sobre aquesta realitat que ens ve imposada, diguéssim, per les inèrcies del mercat, poder començar a pensar on està el límit, nosaltres com mercancia, els animals com mercancia també, bueno, el respecte a la vida, on es posa aquest límit. Durant 3 hores, reconeguts artistes van grafitejar una paret en la que anaven mostrant la realitat de la violència cap als animals, marcant l'inici del projecte. És la primera acció que es fa, dependrà, diguéssim, de la... És un entorn, diguéssim, doncs en aquest mas en el que hi ha moltes branques i depèn de la resposta i com vagi funcionant. No? De moment hi ha molta energia ficada, com tots aquests projectes, i a veure què tal. No? El documental, que està en fase de producció, anirà prenent forma a mesura que es vagin desenvolupant les accions del propi projecte i seguint els interessos dels seus creadors.